És un lloc on hi ha ambient, on se senten tot tipus de paraules en diferents llengües i, per tant, les esbrinarem. De fet, hi ha gent esperant a que comenci el partit. Per exemple, aquí trobem dos senyors que ja estan a l'espera de veure una mica de duel. Però nosaltres no parlem del partit, sinó que ens centrarem en el que hem estat parlant fins ara. Quina és la situació actual del català? Un poco complicada. Tira para allá, pásalo. No, dilo, hombre. O sea, el catalán que normalmente tendríamos que hablarlo todos los que estamos aquí, o al menos entenderlos todos. Hay muchos que ya vemos aquí y no nos entienden. Y no es porque no nos adapta cada día las cosas para que lo hagamos y lo hablemos bien, ¿me entiendes? Hombre, el parlar yo intento del catalán. Lo que pasa es que me parlo ya si no a quién, de hablar catalán con los castellanos, o hablar catalán con catalán, porque entonces a la mitad del camino me lío. Pero entenderlo lo entiendo todo. Del catalán entiendo todo porque yo vine al que me da el libro. Un regal de la casa. ¿Vostè sap qui és Pompeu Fabra? Pompeu, eso es como igual que el bulés, después de la seta, el robollón y todo eso, ¿no? Y el peu de Fabra, ahora no, que por peu Fabra no caigo. Què és un peu Fabra? Era un escritor, sí. És algú que ha fet una mica el diccionari de la llengua catalana, Pompeu Fabra. El diccionari manual de la llengua catalana, sí. Es un escritor. ¿Eso es para mí? Pues mira que voy hablando ahora para adelante del catalán, ¿eh? Porque a mí lo que me falta es el acento. Yo me vine con 15 años aquí, tengo 50. Es para que hablara el catalán mejor, ¿no? Todo lo que es la construcción, que son los que no hemos venido allí de Andalucía, hablamos el castellano. Hablas mejor el castellano que el castellano. Ay, sí, totalmente. Nos comemos la mitad de las palabras nosotros, pero hablamos con más gracia. Eso de la gracia ya cambia. Claro. Y taca, para aquí, toma aquí, tapa aquí, otro lado. Que Andalucía es muy buena. Nadie ha dicho que sea malo. Si es la que más grande hay, las 12 provincias tiene Andalucía. Sí, aquí lo que pasa. ¿Tú qué crees tú de Cataluña? ¿Ves? Aquí lo que pasa en Cataluña. ¿Crees que todos lo están haciendo bien o no? No. Aquí en Cataluña hay muchas cosas que están haciendo bien y muchas cosas que están haciendo mal. Porque en Cataluña, cuando entra la política, lo que un alcalde, un ayuntamiento hace, viene el otro y lo deshace. Si es una encuesta normal. Sí, la farina va a la font. Bueno, doncs, l'agafo perquè els jugadors estan a punt de saltar el camp i els hem de deixar el terreny lliure. A més, he sentit que el Quim i l'Alba volen seguir el partit, així que anem amb ells, aviam què tal estan disfrutant d'aquest espai. ¡No sale! ¡Todos juntos, pibe! ¡Fuera! ¡Fuera ya! ¡Vamos! ¡Eso es! ¡Eso es! ¡Árbitro! ¡Desgraciado! ¡Cabrón! ¡Vamos! Què fas? Que no s'insulta. Tu creus que s'ha d'anar insultant aquí el pobre home que està treballant? A més, s'insulta després un català, no? Que t'entenen. Capsigran, puntalla, que això era falta! Saps què és això del correllengua? Pues de veritat que no... Què és córrer? Pues córrer. I llengua? La llengua. I què és el català? El català? Pues la llengua d'aquí. Doncs això es tracta, no?, de córrer d'un lloc a l'altre a la llengua d'aquí. Vostè sap què és la C trencada? Sí, és una lletra pròpia de la grafia catalana, no? Com li explicaria a un estranger què és la C trencada? La veritat és que és una mica... Ara m'agafes en fred i no sé contestar-te. Una que parece una viborita. La C és com una C però amb un pal. Amb un pal. De baix. Com sona? Com Barça. Per exemple, recordem, no sé, un informatiu d'alguna cadena estatal que pugui dir que ha passat alguna cosa en la província de Castelo. Què seria això? De Castelo. Castelo, València. Província de Castelló. I si parlen de la festa de la castanyada? Doncs això és un problema amb la ñ, no? El català que és una llengua, un indret, una lexicografia, un vaixell? Jo crec que és una llengua. Normalment quina llengua ho utilitza vostè? Normalment el català. Parlo català i castellà. Per la meva feina també haig de dir que també el castellà. ¿Vostè normalment utilitza per parlar català, castellà? Català. El català. ¿De dónde eres? De Uruguai. Heu nascut aquí vosaltres? Sí, a Barcelona. Sí. Aquí a Barcelona. I heu viscut a Premià sempre? Abans vivíeu a Barcelona? Sí, a Premià. Sempre a Premià. Vaig néixer aquí, però la meva família sempre em parlava en castellà. ¿Cuál es la primera palabra que has aprendido? ¿Cuál era, mami? Papaliona. Papallona. Una paraula complicada, també, per ser la primera. I fa 2 anys em van dir els meus col·legues, no pot ser que amb l'edat que tens encara parlis el castellà estant aquí. Com li explicaries a algú què és el català? Lo sé. Es hablar en un idioma. ¿Tú conoces algo de este idioma? ¿Sabes decir algo en este idioma? Sé decir
cosas. ¿Sabes decir? Puerta, maquineta, ¿cuál más? Te l'ensenyen a l'escola. Sí. ¿Esto lo has aprendido a la escuela? Sí. Quina és la paraula que més us agrada en català? El futbol. Quina és la paraula que més t'agrada en català? Totes. Totes. És una paraula així en plural interessant, Totes. I la que menys? No sé. La que menys t'agrada no... La feina. La paraula feina, és una paraula que fa mal, I quan va al cinema, qui més indiferent utilitza català, castellà, va veure pel·lícules en versió original en rus... Si la trobo en català, prefereixo veure-la en català. Jo l'única que he vist en català ha sigut Nemo. Nemo. Si tens per escollir, prefereixes una llengua que l'altra? No, m'és igual. La vas anar a buscar o va ser un accident? Vas entrar i dius que és en català, no? No, la vaig posar a casa perquè la volia escoltar en català. Vaig dir, a veure quins són els comentaristes. Si la pel·lícula m'interessa i puc veure-la en català, la veig en català. Intento buscar-ho, però hi ha poques pel·lícules que estiguin traduïdes al català. Potser últimament estàs sentint alguna cançó en català que et vingui ara al cap. En català, una cançó, pots per tu, pot ser? Visca el Barça, sempre campió. Visca el Barça, amb tota l'afició. No em facis cantar ara. La de Premià, que vau fer. Sol, solet, vine a veure. Sol, solet, vine a veure que tinc fred. Volem Premià net i polit, amb bicicleta i el soroll prohibit. Molt bé, això ja ve en el recopilatori de Grits Kids de Premià de Mar. Crideu gol en català. No. Gol en espanyol. I ara en castellà. Gol. Ei, hi ha una diferència, aviam. Gol. I en castellà? Gol. Ei, tot i que s'escriu igual, a més a més. Un altre tema curiós del català són les onomatopeies, no? No és el mateix el guau que fan els en castellà que el bup-bups en català. Ah, veus? Fa bup, això queda clar. Bé, Alba, què t'ha semblat això? Ho tornaries a fer? Sí, l'any que ve quan arribi la flama hi tornem. L'any que ve quan arribi la flama. Doncs bé, això ha estat tot. I ho he dit bé, ara? Bé. Tu és que no tens solució. Bé, encara que semblem els caçadors de bolets... I que els bolets. No ho som els homes del clan i ja sabeu, si voleu més, a la ràdio o bé a www.elclan.es. Sí, però el clan amb K, Pues bé, ja hem terminat. No tens vergonya. Au, va.